això és una coixinera. Però no és una coixinera com normalment són totes obertes. Aquesta és tancada d'aquí, és oberta d'aquí, però tancada d'aquí baix. Perquè no sortir arrugat això, el primer que faig és això d'aquí. Posar-lo aquí. I la planxarem. Veieu? Marxo la boca. I això d'aquí passa fins aquí, perquè després podràs donar la volta. Molt bé. Ara aquest d'aquí ja està fet. Ara el que anirem, perquè aquest coixí no es pot planxar així tal qual, el que faré és posar-lo això aquí i aprofitaré a planxar el que és el borde i això d'aquí. Aquí, com que no hi arriba, després ho posarem. Ja està feta aquesta cara. Ara què tocarà fer? Tocarà fer aquesta d'aquí, el que he planxat això d'aquí dintre. Què fem? Veus el d'abans? La giro aquí. Tocar, perquè no quedi arrugat de dintre. Ha quedat bé. Anar-la posant bé. I aquí igual. Si ho féssiu directament plegat i d'això no sortiria bé. Podria arrugar-lo de baix. Aquesta cara i l'altra. I ara sí que es pot fer tot de cop. Perquè ja hem planxat les costures, ara serà més fàcil de planxar-lo més bé. I són més recte i tot, les costures. Si s'arruga malament, s'ha de donar fil. Aquí me la donaré perquè no quedi marcat. Ja el tenim planxat. Intento no donar aquí, perquè no quedi marcat, això sí. Ja tenim una coixinera feta.